Ja ha pujat per dalt. Sí, mira. Abans què passa? Ahora en 2 o 3 minutos en la playa. Si eres exagerado, ya jodes. Ahora si tu canya, no te l'esquinia. Tu sabràs què fa que no baixa el riu, Vamos a netejar ara. Hay que dar una buena neteja. Abans que nete el bicho. Ja per dalt, mira. Mira ya. Què peixit t'agrada això? Para tapón. Hi ha cotxes, peixar algun cotxe també. Mira, tenien se l'han portat. No viste el vídeo? Mira. Sí. Ahí no tengo una cosa. Xio, para, tu, mira. Ahora esto van a Mira el cañar, com l'arranca, tu. Que mira. Que tira rere. Que mira això. No està gravat. Que mira això. És una muntanya. Vaya tela. Que pareix, en aquest moment... Me porta una caña al gol, Tu te ves? Tu te ves? Me porta una al gol. El llom que porta és bo, ja. Arranca a veure si Mare pot. de Déu, si no pareix aigua, pareix Sí, que això. siga... No, aigua no es veu. Aigua no es veu. Mira, el canyar ja se n'han dit una cosa. Ja fa ruïdo, ja. Ara totes les canyes van arrencar amb l'altre. En un moment, Serà una barbaritat, això, che. Un minut, ha estat. Abans que no plegui un estrell. Mira, més plantoners. Mira, més plantoners. Ja fa necat tota volada. Així no ho sé, però ja l'ha necat tota. Pobre xis, no? Que mira! Plantalls d'enguany. Que cosa. Sí, tu. Aquí costa Ara la pareix, boig, espera, Aquí costa... Aquella ja baixa en... La Sidal sí, No, allí pots anar a caminar per allí dalt. No tocarà d'aigua. Segur. Tu va a cullera, això va a cullera. No, això es queda pedacito. No, ahí en el bar, això ahí. Estic. No res. Que mira això, che. On està l'avió? Nene con la branca, mira con la branca. El canyar, Això va a estar rató. Barbaritat. Que tu... Uala. Veus? Gonzalo, què va per tu? Mira, que muntanya. Sí, mira, tu. És que no veus quasi aigua, tu. Quin ja pegarà? Si aigua...